Molt bones, com esteu? Benvinguts a aquest nou vlog. Crec que ara feia bastant de temps que no em vèieu pel canal de YouTube a casa meva, no? En aquesta taula. O pot ser que l'anterior vlog ja l'acabés aquí. Sí, ja el vaig acabar aquí perquè us vaig ensenyar les tasses, ara me n'estic recordant. Bé, benvinguts. Crec que és el vlog número 22 ja. És heavy com va passant el temps. I bé, avui és dimarts, sí, dimarts, i són les 11 del matí. He fet ja un munt de coses, la veritat, i he anat posposant gravar la intro i ara dic, vaig a fer-ho. He de fer diverses coses avui. Primer he de contestar uns mails i després us he d'enviar el correu als membres del Club de Lectura Conscient perquè tenim sessió la setmana que ve, que fem el llibre del Ferran. Llavors us he de posar en antecedents, us he d'enviar això. I després de dinar, a les 3 i mitja o 3 i quart, no ho sé, em venen a buscar els meus pares perquè avui anem a la tele. Col·laboro amb un programa avui de la xarxa que es diu... Fet a mida? Crec que sí que es diu Fet a mida. Bueno, vindreu amb mi i us ho aniré explicant tot. Així que res, em poso ara a preparar els mails, a preparar el Club de Lectura Conscient i després m'he de posar en un altre projecte, que és un projecte que fa molt de temps que està com sobre la taula, que si es fa, que no es fa, que es fa, que no es fa. Bueno, s'han enrederit un munt la signatura dels contractes, perquè el món editorial és molt lent, això és una cosa que porto regular, però bueno, al final les coses surten endavant, i s'han enrederit tant la firma dels contractes que ara hem d'escriure el projecte, és a dir, el llibre, bàsicament en 3 setmanes, i l'he d'entregar doncs, després de Sant Joan. Llavors estic a tope amb això, com una boja, però bé, com que avui i demà tenim coses divertides, he pensat que seria interessant fer el blog també i us ho vaig ensenyant. O sigui que, bueno, us poso ara càmera ràpida perquè veieu el meu matí aquí davant. Avui fa un dia super plujós. És, bueno, anava a dir una mica rotllo, però és el que hi ha, no passa res. Acabo de dinar i els meus pares estan al caure. Us vull ensenyar el que... A veure la llum. Us vull ensenyar la roba, com m'he vestit per això. Vale? Jo crec que en aquest mirall més o menys em veieu. M'he posat aquest taxa pitillo, que és mono perquè fa com unes perletes aquí baix. Les sandàlies, la samarreta aquesta, aquesta camisa que m'agrada molt, que és la que porto a la foto de la solapa del nou llibre. I té història perquè me la va regalar el meu pare juntament amb el pantaló a joc. És un traje així tot sencer, com un... Bueno, no sé, quan el porto tot junt sembla un mono. Queda molt, molt bonic i me'l vaig posar per la boda dels meus tiets que vaig fer de testimoni. I res, i aquest bolso, pues la mar de bé i ja està. Jo crec que així vaig apropiada. Tampoc em donen mai masses indicacions, la veritat. Potser em podria posar les bambes perquè plou, però no sé, m'agrada la sandàlia, doncs em quedo així. Per aquest tipus de coses sempre prefereixo anar amb pantaló, tot i que jo soc molt d'anar amb vestit i amb faldilla, m'agrada molt, però quan vaig a la tele estic més còmode amb pantalons. No ho sé, tinc la sensació que... He d'estar menys pendent de la postura i de com tinc la roba, no? Perquè el vestit, la faldilla, la tela, que tal, que qual, no sé, sento que així acabo abans i ja està. Plena i alegre, però no sempre ho aconseguim. Avui ens acompanya l'autora d'un llibre que tenim aquí, que es diu Ets llum, és la Vilma Montoliu. Vilma, molt bona tarda, que és naturòpata, coach en meditació i gestió de les emocions, que, com dèiem, acaba de publicar aquest llibre una mica d'entrada perquè ens estimem una mica més a nosaltres mateixos. Ens hem com distanciat a l'hora de conèixer-nos, no? D'estimar-nos, d'enamorar-nos també de nosaltres mateixos, fins i tot molt crítics amb el que fem. Totalment. Crec que tenim una veu dintre nostra que més que animar-nos a continuar quan ens equivoquem, vinga, la següent vegada sortirà millor, sinó que al contrari, el que fa és matxacar-nos i recordar-nos totes les vegades que hem fallat, quan s'hauria de tractar d'entrenar-nos per ser animadors nostres, no? En lloc de castigar-nos constantment de les coses que ens equivoquem, que al final equivocar-se és molt humà, forma part de la vida, clar. Però molts cops, quan coneixem algú
que no sabem si realment en té d'autoestima o no. Yeah. Però de cara en fora, a nosaltres ens sembla que dius, ostres, jo aquesta persona va sobradíssima, no?, del que és autoestima. Aquesta gent molts cops no està ben vista. És el típic que li dius, aquest no necessita avi ni àvia perquè no, i porta, vaja, està regaladíssim. Sí, depèn. Generalment, la persona que té l'autoestima al seu lloc sempre animarà els altres a trobar-se bé. És aquesta gent que quan estàs amb ella i quan els dius adéu, tens una sensació superxula al cos, no? I ja tens ganes de tornar-los a veure, et sents motivat, o que inclús quan, no ho sé, quan fan d'anfitrions, doncs tothom està a gust, busquen que hi hagi molta pau, que tots doncs, ens sentim recolzats. En una canvi, persona que seria bona anfitriona, sí, per exemple. Sí, exacte, sí, allà on va. Mm? En canvi, a vegades, quan ens trobem amb aquest tipus de gent que diem, ostres, no necessita àvia, moltes vegades és un ego desmesurat, que generalment indica el contrari. Indica baixa aquesta autoestima. Sí, generalment sí. Parles de l'autoestima holística. Mm-hmm. Què és això? Això és un terme que creu arrel de voler escriure el llibre perquè me n'adono que el que és el concepte de l'autoestima potser ha quedat una mica trillat o no se li dona tot el pes, no? Simplement ens pensem que és mirar-nos al mirall i agradar-nos quan aquesta part holística volia englobar tots els plans que tenim els éssers humans, no? Que tenim un pla físic, lògicament, un pla mental, un pla emocional i després un pla espiritual. I el llibre el que busca és que puguis integrar totes aquestes parts en el teu dia a dia d'una manera molt senzilla, perquè aquí volem que tot sigui molt fàcil, i aprendre una mica doncs, a cuidar-te d'aquestes quatre formes, no? Que estimis la teva ment, estimis les teves emocions i doncs, que també ser espiritual no vol dir seguir cap religió. Jo convido molt a les persones a incloure aquesta part en la seva vida sense haver de seguir les receptes de ningú, simplement tenir la ment oberta, veure com et ve de gust incorporar-ho. A qui atribueixes? Clar, cada persona és un món, eh? Però la baixa autoestima, clar, podem portar-la des de que neixem, però també forma part, en gran part, de l'educació que rebem. Sí, sí, és una cosa que es cultiva molt a la infància, moltíssim, moltíssim, moltíssim. Per això em fa molt contenta quan el llibre arriba a mares, pares, arriba a professors, perquè al final aquestes són les persones que estan més en contacte amb els nens i qualsevol canvi a la societat ha de començar per la canalla. Però sí, és una cosa que la meva abuela sempre em deia que era un procés que durava tota la vida, no? Que sempre estaves intentant pues, bueno, engreixar-la, no? L'autoestima. Però sí, és cert que quan podem incidir més sobre ella és a la infància i el que aprens de nen t'acompanya tota la vida. Llavors és important aquest contacte que tenim amb la canalla, que sigui alentador cap a ells. Clar, molts pares ara et preguntarien, escolta'm, com ho faig perquè el meu fill tingui autoestima i que no pateixi la baixa autoestima que he tingut jo tota la vida? Penso que és important que la criatura no senti amb el seu pare o a la seva mare parlant malament d'ells mateixos. És a dir, que no vegi a la mare davant del mirall dient «ai, estic gorda», no? No, doncs que vegi a la mare amb seguretat, encara que per dintre no hi sigui, no? Però que sembli que hi ha aquesta confiança. I sobretot que quan s'equivoquin els animin a tornar-ho a intentar, no? Que, ostres, els nens ja se sap, estan creixent, no? Són descoordinats. I perdonar-los-hi també això, entendre que a vegades des de la perspectiva dels adults en pensem que potser ho fan expressament i la majoria de les vegades un nen quan s'equivoca és perquè no ho sap fer millor. Per cert, qui és l'Ignasi? L'Ignasi és és un nen que presento al principi del llibre, que de fet li vaig posar Ignasi perquè el meu pare es diu Ignasi. Mira. I és un homenatge al meu pare, que convido el lector en aquest petit relat de pàgina i mitja a connectar amb un nen random del carrer, que de sobte el nen et somriu d'una manera molt carinyosa i ve i et pregunta com et dius, no? I després el nen marxa i tu et quedes com, ostres, quin brillo aquest nen, quina alegria. I l'Ignasi doncs vol ser això, vol animar-te a observar que tenim una guspira dintre que podem despertar. Per què se'ns apaga? Se'ns apaga perquè, doncs és una bona pregunta, perquè se'ns apaga. Penso que a vegades els successos de la vida ens atropellen. I crec que a vegades, senzillament parant, donant-nos temps per parar, per observar el que hem fet, ja guanyem molt. També se'ns apaga perquè al final viure amb aquesta guspira fa falta ser valent per viure així. Perquè a vegades hauràs de dir que no a relacions i t'hauràs d'enfrontar la teva por potser a estar sol. A vegades potser serà fer un canvi professional que t'espanta. Llavors la apaguem moltes vegades potser en nom de la comoditat o de la por, inclús. Molts cops atribuint-li a altres. Sí, sí, a vegades culpem a fora. No vols començar sent pilota al programa, però sí, al llibre, però sí que dius
Ets una persona atractiva, sí. Així d'entrada, eh? Sí. Perquè ens ho comencem a creure. Clar, no, i és que, sincerament, jo veig a tothom molt guapo. Sí? Sí, o sigui, jo trobo que les persones, el bonic és que siguem diferents entre nosaltres, no? Ostres, quan veig algú amb un nas gran, penso quin nas més xulo, no? M'explico, o la boca bonica, o estreta, o el que sigui, i trobo que el maco és treure aquestes diferències i potenciar-les i sentir-nos orgullosos de qui som. Per tant, jo al carrer sempre veig gent guapíssima. Sí. Molts cops et puc preguntar, si no tenim temps pràcticament de mirar-nos al mirall, com ens hem de veure a nosaltres mateixos, no? Com hem de rescatar aquesta part de l'autoestima que hem anat perdent per recuperar-la? Intentar-ho fent mica en mica. Segur que molta gent et posa l'excusa del temps. Sí, sí, l'excusa del temps és total. A veure, el llibre dona moltes idees, perquè a vegades cuidar-te és triar què menges aquell dia, no? Pues potser en lloc de fer-te un hot dog al microones, doncs et pots cuinar una pasta una miqueta més bona. Mm. O hem de trobar aquests petits moments, no? O a la dutxa, ens hem de dutxar sí o sí. Doncs compra't algun sabó que faci una olor que t'agradi, que en aquell moment doncs, allò ho converteixis en un ritual, en un moment per tu. Ja hi ha moltes coses que hem de fer sí o sí, que podem aconseguir. Ara es fa servir molt aquest terme de les xarxes socials, no? Romantitzar la nostra realitat. Doncs rescatar-ho i fer-ho una mica. Sí. Pues és exercicis, o sigui, no és només consells el que trobem al llibre, sinó que, a més, ens fas pensar una mica a través d'exercicis que a la pràctica doncs, ens poden servir. En destacaries algun concret que sigui ràpid perquè fins i tot la gent a casa en 2 minuts ho pugui provar de fer ara? N'hi ha hagut un que m'ha sorprès, perquè quan tu escrius el llibre no saps el lector com ho recollirà i quines parts cridaran més l'atenció. I aquest exercici en concret me l'han fet explicar molt i és l'exercici del mandala emocional. El mandala emocional es tracta quan et notes que no saps molt bé què et passa, que a vegades ens costa identificar les nostres emocions, convido al lector a agafar una fulla en blanc i a començar a fer formes abstractes amb un rotulador negre, les que et sorgeixin. Després les pintes. I aquest moment de deixar... en escriptura es diu l'escriptura automàtica, no? Doncs seria una versió. Aquest moment de buidar-te, te n'adonaràs que hi ha una sèrie de paraules i d'imatges que t'han anat visitant a mesura que anaves fent el traç i que el pintaves. Llavors es tracta d'estampar les paraules després, escriure-les, al voltant del mandala que t'ha sortit. I arrel d'aquest exercici, moltes persones, a part de que m'envien les fotos per les xarxes socials, que això pues, em fa moltíssima il·lusió, em diuen, ostres, me n'he adonat que estava enfadada per això, me n'he adonat al contrari, que em sentia molt agraïda i no ho estava canalitzant bé, perquè al final tenim moltes parts també dintre de nosaltres mateixos i pots estar sentint dues emocions que tinguin zero a veure alhora. Per tant, els humans som contradictoris i complicats. Segurament també hauràs trobat trets característics amb molta gent, perquè sí que som tots molt diferents, sí. Però les preocupacions i els mal de caps normalment sempre venen pel mateix costat. Sí. Vinga, fem una cosa, fem una pausa i ara et preguntava per un altre exercici que també podríem posar a la pràctica i que també és relativament fàcil de fer. Ara tornem. Jo, si de cas, ho puc provar ara, no? Ara venim. No he tingut temps, però m'hi posaré, L'exercici que proposa la Vilma, entre altres, és que ens fem unes quantes preguntes, com, per exemple, com ens agradaria veure'ns d'aquí un any, d'aquí 2, d'aquí 5, d'aquí 10. També es tracta una mica de projectar, no? Sí, de tenir... Però amb mesura. Sí, o no, A vegades també els dic, als meus clients, els dic, ostres, has de tenir també un objectiu lluna, no? Teníem l'objectiu d'anar a la lluna, doncs que sigui per tu un objectiu que sembla impossible, però projecta'l també. O sigui, crec que a vegades somiar és millor quedar-te llarg que curt. Però és important tenir aquestes il·lusions no només per la setmana que ve, sinó una miqueta a llarg termini. T'ajudar a aixecar-te amb una altra alegria. Sí, perquè molts cops et diuen, no, el dia a dia gaudeix del moment, però al final depèn de la persona, perquè hi ha algú que potser li motiva, no cal anar tan lluny com jo, que és fer un gran viatge un cop l'any, i això només passa un cop l'any. Doncs pots tenir aquesta il·lusió de tenir això, encara que sigui un cop l'any, no? Sí, tant, totalment, perquè ja projectaràs tot l'any, no? Ja estalviaràs el que has d'estalviar, ja investigaràs el que has d'investigar, tens tota aquella il·lusió i tant. Sí, sí, això és genial. Paraula pensada, paraula escrita, paraula parlada. Què vol dir tot això de les paraules? Això és un capítol final que poso al llibre que parlo de la importància de les paraules, perquè tinc la sensació que a vegades
diem les coses molt a la lleugera i segur que si et demano que recordis un comentari bonic, amable, que et va fer algú, et vindrà al cap, però si et demano que em diguis un comentari que et va fer algú que et va ferir, segur que també te'n vindran molts al cap i segurament vindran més fàcil, no? Penso que tenim molt de poder amb la paraula, tal quan estem tenint una conversa amb algú com quan li enviem un missatge, i crec que hem de ser conscients que aquest poder també el tenim cap a nosaltres mateixos amb el que ens pensem contínuament. I el llibre simplement vol portar a la llum tot això, que, ostres, que fem servir aquest poder de forma positiva, no? Per fer un aprenentatge. Has dit amb un missatge, clar, és que a més avui en dia el tema del WhatsApp, etcètera, és tot molt lleuger. Clar. Deies, de fet, que ens hauríem d'oblidar una mica del mòbil. Sí, sí, penso que al final sí, hauria de ser. És un tema pendent, jo crec, per la majoria dels éssers humans d'aquest món. El tema del mòbil, però sobretot quan estàs quedant amb algú, deixar-lo és que ni damunt de la taula, tenir-lo dintre de la bossa amb la pantalla cap a baix. Realment intentar estar, quan estàs amb algú, estar amb aquella persona. Estar. Vilma, moltes gràcies per estar avui aquí amb nosaltres i per presentar-nos aquest Ets Llum, eh? A veure si ens il·lumines una mica a tots. Tant de bo. A l'acabar vam anar a l'Aulet, que hi ha a Cambrils, que ens ho vam passar molt bé. Va ser xulo. Molt bon dia, com esteu? No sé si em sentireu, espera, vaig a posar-me els cascos. Acabo d'arribar a Barcelona perquè avui és un molt bon dia. Avui surto a Catalunya Ràdio promocionant 10 minuts de pati i he aprofitat, ara vaig esmorzar, però he aprofitat i he passat per al quiosc perquè em van entrevistar per la revista Integral, que surto fins i tot a la portada, i em feia il·lusió tenir-ho. Ara us ho ensenyo. Aquí teniu la Integral amb Divinamente, com Vilma Montoliu, i la meva entrevista, doncs, està, a veure si la trobo. Mira, ha quedat superbonica, amb la foto, amb el llibre, ha quedat una passada. Aquests dibuixos trobo que són molt, molt adequats, i bueno, com veieu, són unes quantes pàgines, o sigui que superfeliç. I ara, doncs, estic esperant a la productora del podcast, que suposo que prendrem, bueno, ella suposo que es prendrà alguna cosa, ara estic fent temps, i res, i a les 12 doncs surto en antena, és molt fort. Antena, Love, que també va parlar gent jove. Per tant, Catalunya Ràdio sempre ha fet això. A més, Catalunya Ràdio ha fet una aposta des de fa anys i ara encara més. Meditaríem. Sí, clar. Ara que sabem anglès, ara ens relaxem. 10 minuts de pati. Meditacions per descobrir la calma i la felicitat. Un podcast de Vilma Montoliu. Avui, per estar relaxats i atents. Conquerirem la calma per estar serens i concentrar-nos millor. Estàs a punt per notar una calma molt gran a dins teu? Som-hi. Aquí la clau és... Ja dormíem tu i 10 jo, eh? 10 minuts de pati. Per relaxar-nos, seria aquesta la clau? Clar, sí. 10 minuts i en 10 minuts... Clar, el tema és que és una relaxació, però amb objectius concrets. Jo dic, hem dit un genèric, que ara m'estan mirant així, i deuen dir, aquestes van així, meditació, relax. No, perquè a vegades és per tenir un bon dia... O sigui, hi ha diversos temes, però preguntem als i elles que ho saben. La Rosa Moya és directora del podcast i la Vilma Montoliu és coach especialitzada en meditació, gestió de les emocions i veu del podcast. Hola, Vilma.
Alma, què tal? Molt bé, molt contenta. Ho he dit malament, en plan genèric, relax. No és només relax, no, la meditació? No, realment la intenció d'aquests capítols és que es perdi la por, aquesta eina tan meravellosa, que s'entengui que no és deixar la ment en blanc, que s'entengui que no és una cosa avorrida, sinó al contrari, que amb la meditació estimulem la creativitat, ens ajuda a conèixer-nos millor nosaltres mateixos, podrem resoldre abans les necessitats emocionals, que a vegades quan no ens regalem aquests moments de pausa no les sabem reconèixer, i és molt important que la canalla tingui aquesta eina des de com més aviat millor. Però per tant, si meditar no és deixar la ment en blanc, què és meditar? Meditar és observar-te. Per dins. Sí, observar-te per dins, observar què sents, observar què penses i donar-li una direcció, també, no? Perquè és el que deia la Mariola, no? Que tenim per crear un bon dia, per connectar amb els animals. Hi ha 10 capítols amb 10 temes que al llarg dels anys que porto dedicant-me a això he anat veient que cridaven especialment l'atenció a la canalla, que al final la idea és seduir-los amb el podcast. I Vilma, creus que serveix per tots els nens? És a dir, que ara jo crec que hi ha famílies que ens estan explicant, ens estan pensant, i mira, el meu fill no para ni que li posi el podcast de 10 minuts de pati. Creus que serveix per tots? Serveix per tots els nens, però és responsabilitat dels adults l'expectativa que tenim envers el resultat del podcast. Ah. Es tracta que els hi posem l'àudio i que si el nen a mig podcast es belluga, és superbenvingut que es mogui. Hi ha, pues, com els adults, hi ha adults, no? Mil tipus de meditació, mil tipus d'adults. Doncs passa el mateix amb els nens. I és bonic, la meva il·lusió, a mi em va ensenyar a meditar la meva mare quan jo tenia 6 anys perquè va patir una depressió i la meditació la va ajudar. I la meva mare em guiava amb els exercicis i això ha creat entre nosaltres una relació molt bonica i la meva il·lusió és que aquest podcast serveixi per unir a les famílies, també. Sí, per crear nous vincles, exacte, no? Exacte, sí. Com va néixer, Rosa Moya, aquest podcast? La idea de fer un podcast emocional, d'educació emocional per nens i nenes. Doncs, sobretot, i això és quelcom que havíem comentat amb la Vilma, era reconnectar la nostra mainada, us ho dic de veritat. És a dir, estem tan acostumats a l'impacte digital, tablets, mòbils, vinga, que hi som, no? Que nosaltres teníem ganes de dir, fora tot això, si us plau, estiguem amb nosaltres mateixos. I creiem realment que és un podcast superoportú, perquè tots estem veient, no?, en quina societat ens estem convertint i qui són la nostra mainada avui dia que no poden viure sense estar connectats, no? I una mica aquesta era l'objectiu que teníem nosaltres ganes de plantejar en aquest podcast. Com treure la connexió cap a fora i que sigui cap a dintre. I escolta, quina tàctica hem de fer? Els pares i mares, quina tàctica han de fer perquè es posin a meditar? No és una qüestió dictatorial, sinó que igual els hi pots deixar allà i aniran fent. Com es connecten a això ells? Sí, això, jo penso que el que pot ser més fàcil per introduir-ho a la rutina de les famílies és abans d'anar a dormir i que el pare o la mare es posi a meditar, també. Estiradets al llit, aquests 10 minuts. També pot ser de camí a l'escola, al cotxe, que el nen acluqui els ulls i faci la meditació. Com dèiem amb el podcast anterior, no? Mentre estan dibuixant o jugant, també pot haver-hi aquest so de fons perquè es vagin introduint mica en mica. I deixar una mica al nen o la nena que donar-li l'espai a veure ell o ella quan ho demana. Això també és interessant, perquè al final els nens saben molt i és interessant escoltar-los. I també veure una mica en quin moment ells ho demanen, doncs penso que també pot ser interessant. Per mi, sobretot, disculpeu, és el tema del temps. No tenim temps. Anem corrents des de primera hora al matí fins que ens n'anem a dormir. Aleshores, aquesta reflexió de només són 10 minuts. Sí. 10 minuts els podem esgarrapar. Animeu-vos a submergir-vos en aquest univers de la meditació que porta i condueix aquí la Vilma, perquè realment connectareu tots amb vosaltres mateixos. Ara no tenim 10 minuts, però sí que anem a posar un exemple de com sona. Ara, imagina't que ets enmig d'un bosc molt frondós. Quins arbres veus? Pins? Roures? Figueres? Oliveres? De cop i volta et crida l'atenció un espai on no hi ha cap arbre i decideixes que sigui el teu lloc. Te n'hi vas. Quan hi ets, veus esquirols i sents cantar ocellets. A més, ben lluny, hi ha unes muntanyes molt altes amb els pics nevats. Quan arribes a la clariana, decideixes relaxar molt el cos per convertir-te en un arbre alt i robust. Per relaxar-te, t'arreles a la terra
i et fusiones amb la natura. Clar, és que per l'infant fins i tot pot ser com un conte guiat, no? Un conte guiat d'acció que et porta en aquest espai de relaxació i diran, mira cap endins, no? I molt això, aquesta connexió amb la natura, és que és bonic, eh? És important. Doncs aquest, mira, aquest m'anirà bé a mi tot. Oh, que sí, és que jo crec que és per tothom, eh? Jo ho he pensat. Jo he pensat dir que això és per nens i grans. I aprendre a parlar com la Vilma també, eh? Que nosaltres anem molt accelerades, jo soc molt accelerada i tu també, Marina, però ella és allò parla amb aquella tranquil·litat, eh? Podries venir cada dia a les 12, Vilma, així quan acabem. Si convideu, cap problema. He entrat jo en un estat de relaxació només d'escoltar-la. No, però escolta, Marina, t'he de dir que tu portes una energia. Jo al·lucino, sembla que t'acabis de posar a fer ràdio ara i portes quantes hores portes a la ràdio. És a les 6 del matí, però... Brutal, jo t'admiro. Això porta't dins, va. Sí. 3:15 gairebé... He vingut ara a dinar a la llibreria Bernat i estic absolutament abrumada de lo de Catalunya Ràdio. M'he quedat hipercansada. M'han gravat i no sé quin material tindré per poder compartir amb vosaltres en aquest blog, però hi havia tanta gent i era tot, no sé, era tot semi com desendreçat, sabeu? Perquè hi havia una mica de caos allà a l'estudi i després m'han demanat entrevistar-me per l'Ara i després per les xarxes, llavors també m'han gravat en vertical, m'imagino, i després l'àudio, que si el recupero us deixaré el tall del meu podcast per aquí perquè el pugueu escoltar. Però ha sigut molt intens, nois. La veritat és que ara necessito menjar i relaxar-me un moment, perquè jo sóc una dona molt sensible i jo sempre dedico tot això per alguna cosa. I llavors, a part, l'impacte que he tingut quan he sentit el meu podcast a la ràdio, o sigui, hola, que tot això va començar a la meva habitació, a casa dels meus pares, sabeu, que jo gravava això en pijama i ara estic a Catalunya Ràdio dient que he fet un podcast per nens, bueno, és molt fort, estic flipant. No tinc material mòbil, o sigui, fatal pel blog, però bueno, tinc aquí el portàtil, ara he demanat el plat del dia, vaig a dinar, a reposar una mica, per tot això jo, a les 4 tinc una cita amb un noi, llavors he juntat aquí masses coses avui, per variar. I res, llavors vaig demanar a veure si em carreguen el telèfon i descanso una mica i em refaig d'aquesta experiència que acabo de tenir tan surrealista. Molt bones, com esteu? Ja veieu que acabo d'arribar a casa. He sopat a les 7 quan he arribat i a les 8 tenia un directe a Instagram i ara a les 9:15 tinc la meditació al grup dels dimecres, que avui és la penúltima meditació abans d'acabar ja el curs. Estic una mica més refeta que abans, estic com molt emocionada amb el dia, no ho sé, amb el dia d'avui, i em fa molta il·lusió tot plegat, la veritat, i us estic super, super, super agraïda per tot, perquè al final aquestes coses que aconsegueixo és perquè vosaltres esteu a l'altra banda. I res, necessito ara com posar-me una mica al pijama, una mica còmoda, i per guiar la meditació, doncs, amb consciència i fer-ho bé i centrada una mica amb tot plegat. I bé, la veritat que molt xulo tot. Estic emocionada, la veritat. Bueno, anem a continuar. Nena, quines casualitats, eh? És molt fort. Molt bones, què tal, com esteu? Avui és divendres 14, ahir no us vaig gravar perquè vaig estar fent encàrrecs meus de la meva vida i no us hagués interessat, la veritat. Avui és un dia molt especial. Mamà? Voy? Vinc. Per què? La meva mami fa anys. I bueno, ja se t'està acabant el dia, perquè ben bé ja són les 7, hem fet un dinar maco, no? Molt bonic. Us deixaré per aquí a la pantalla alguna foto, el que passa que hem tingut un percance, i és que quan li han portat les espelmes, el número 9... No s'ha encès, i llavors ha fet 5 anys, avui, la meva mare. I ara ho anem a arreglar. I ara ho anem a arreglar, que hem anat a un bazar, hem comprat les espelmes bé, i ara doncs farem una altra bufada, i ens fa il·lusió ensenyar-vos els conjuntets que portem, perquè el meu regal d'aniversari ha sigut el meu outfit. El seu outfit, el seu modelet. I jo, pues, com que sóc envejosa, em vaig comprar també un vestit. No, faig broma, però... Anem les dues d'estreno. Llavors ara sortim al jardí i us ho ensenyem perquè ens ve de gust, vale? A veure, sortim per aquí o pel pàrquing? Potser per aquí, però hem d'obrir amb les... Anem a obrir, sí.
us ensenyem els conjunts. Bueno, anem molt estampades, bàsicament, però ja està, no té més. Ella, bueno, em va regalar aquest mono, veieu, amb aquest volant tan bonic. Sí, la veritat que queda molt bé, és que aquest estampat es fa molt per tu. Sí, i també els esclops que porto, també me'ls ha regalat la Vilma. Però d'això fa temps. D'això ja fa més temps, però avui vaig tota Vilma. Tota Vilma. I jo vaig sexy. Sí, sí. Amb l'esquena d'aire. Sí, molt bonic. És un vestit que li escau molt. I ja està. Bueno, em feia gràcia ensenyar-vos-ho. I ja està, anem a tornar a bufar espelmes. Això mateix, a veure, no fos si... cas, eh? Sí. Que demani un desig! Que demani un desig! És... Per molts anys. Gràcies. Gràcies. A mi em feia il·lusió que fessis 5 anys. A mi també. Doncs aprofito per acomiadar el vídeo. Com veieu, estan sent unes setmanes molt, molt intenses. Ara ja començo a necessitar una mica el descans de l'estiu o aquest una mica com canvi d'aires. Però bé, molt contenta i molt agraïda per tot. Moltes gràcies per haver-me acompanyat en aquest vlog. Espero que us hagi agradat, us hagi entretingut una estona. I ens veiem, doncs, d'aquí 2 diumenges, com sempre. Un fort petó i moltes gràcies.